Des d'aquesta golondrina es poden conèixer els escenaris històrics i més significatius del port de Barcelona durant el setge de 1714. El port va jugar un paper clau perquè la ciutat assetjada resistís. Des del mar es van fer arribar les mercaderies i provisions necessàries per la població, així com les municions i la correspondència. Barcelona era una ciutat amurallada i l'única connexió que teníem a l'exterior era el port de Barcelona, que era d'aquí cap a Mallorca i cap a on poguessin trobar queviures. Hem de pensar que a l'altra banda del Tibidabo hi havia 35.000 soldats francesos allà que no deixaven sortir res. L'itinerari marítim repassa els indrets rellevants del litoral com la muntanya de Montjuïc i el castell, que van ser testimonis de les batalles i van resultar claus per a la defensa. La Torre de la Llanterna, situada a l'actual Moll del Rellotge, era el far que assenyalava el camí d'entrada a les embarcacions del 1714. La Llanterna va ser el principi una mica del port. A partir de la Llanterna hi havia com una platja natural que feia el que ara seria la Barceloneta, no? I la Llanterna marcava el final de la platja, i aquesta platja era la on es descarregava tota la mercaderia que va arribar aquí fins que es va començar a construir el port. La ruta al Port Vell 1714 salparà cada dissabte al matí fins al juliol i tornarà de setembre a novembre. Durant aquest recorregut d'una hora podreu gaudir de vistes marítimes com aquestes.